Bé, com vaig dir, l'Eric Satie deia que no solament no calia rebre un premi, sinó que calia no mereixer-lo. Jo no sé si el mereixo o no, però és cert que en els últims temps hi ha hagut aquesta pràctica feta per la Colita, pel Savall, de renunciar a premis, cosa que jo trobo que els honora, per bé que després hi ha algunes interpretacions secundàries. Però aquest premi no, perquè aquest premi està donat pels col·legues galeristes i concedit per un jurat ple de gent de la professió que no està, diguem, no és el sistema com a tal. Bé, aquest és el gran problema per mi que estem situats ara en els últims temps, que sempre ha passat, però que en els últims temps amb Convergència i Unió, perquè de fet estem parlant de Convergència i Unió, que governa la Diputació de Barcelona, que governa l'Ajuntament de Barcelona i que governa la Generalitat, i que ha incrementat el seu pes en el món de la cultura, quan ells haurien de ser simplement uns gestors, com jo vaig dir, un àrbitre de futbol, que els bons àrbitres de futbol, pels que som futboleros, sabem que són aquells que no se'ls veu, no? Que piten i que no molesten a ningú. Però això no és així, els polítics ara tanquen els actes, fan textos institucionals, que sempre els han fet, però continuen fent-los. És cert que el periodisme també, quan mor algú o quan hi ha alguna cosa, qui primer demana l'opinió és el polític. I això crec que és un fora mida, o sigui, no té cap sentit. Els protagonistes de la cultura són la gent que fan o que fem cultura. Els creadors, els pensadors, els crítics, els galeristes, el sistema cultural. La política hauria simplement de no interferir, d'ajudar, de promoure, no de fer aquestes polítiques sectàries que tantes vegades s'està veient en aquest país. Per mi la resposta és evident. A ningú se li acudeix que un departament d'economia, un departament de sanitat, li donguessin la responsabilitat a un periodista. O, com a mínim, no a un periodista mediàtic, que aquest és el tema, perquè hi ha periodistes de llarga trajectòria extraordinaris que reflexionen sobre la societat. Però no, el fet d'aparèixer a la televisió, a la ràdio i fer programes molt modernets i molt hipsters no vol dir que tu siguis entès en cultura. En concret, l'exposició Barcelona Zona Neutral és una exposició que, òbviament, té un caràcter històric perquè parla sobre un moment concret de Barcelona, que és el de la Primera Guerra Mundial, i les tensions culturals, polítiques i socials que genera una ciutat en creixement, una ciutat que ja és moderna o premoderna, i que el fet que hi hagi una guerra a l'exterior augmenta molt considerablement aquestes tensions. Nosaltres, per bé que això mai es pot dir, perquè nosaltres fem una labor de rigor, però nosaltres, i alguns crítics així ho han vist i estic molt content d'això, preteníem d'alguna manera que es veiés que la Barcelona d'avui dia també és una Barcelona tensionada, en què, diguem, tothom veu la seva part, tothom veu que, doncs, si ets independentista, tot és gaire independentista, però Barcelona és una ciutat mixta, és una ciutat híbrida, i això en el camp de la cultura es veu molt clarament. En els anys de la Primera Guerra Mundial hi havia a Barcelona 12 diaris i només dos eren en llengua catalana. Per tant, la profusió de la llengua castellana era evident. Això no es pot negar, per bé que hi hagués mancomunitat, per bé que el Prat de la Riba va fer una acció molt important de cara a la comunicació en telefonia, de cara a la cultura, a les escoles. A vegades sembla que Barcelona sigui només d'un color segons de qui el veu, no? I això no és així, sinó que el maco de Barcelona és que és una ciutat tensionada també en tots els ordres.